El que és cert és que cada vegada veiem telèfons més grossos i sembla que la tendència és que creixin encara més. Una mostra de tot plegat són les phablets, telèfons grans o tauletes petites, depèn com us ho mireu. N'hem posat a prova un parell. Obrim les capses del Sony Xperia Z Ultra i del Samsung Galaxy Note 3. Són dues de les phablets que trobem actualment al mercat. El nom prové de la fusió entre phone i tablet, telèfon i tauleta, i uneix les funcions de tots dos dispositius. Hem demanat a l'expert en mòbils i aplicacions, Pau Font, que ens digui què li semblen. És l'evolució poder lògica d'haver tingut telèfons intel·ligents, smartphones i tauletes per separat. Són dos elements que van sortir en diferents moments, que tenen funcions similars però diferents, perquè són tàctils, però amb un clarament parles i et comuniques, i amb l'altre més poder jugues i treballes, amb les tauletes. I el phablet la idea és unir les dues coses. L'Xperia Z Ultra assegura que és l'smartphone amb la pantalla Full HD més gran del món i el Galaxy Note 3 presumeix de ser dels primers de gravar vídeo en 4K, 4 vegades l'alta definició. Però la millor manera de saber quines noves possibilitats ens ofereixen és provar-les. El Sony té especialment cura en el que veus a la pantalla. Està com més il·luminada i realment el detall és impressionant per treballar-hi, no? També és una mica més resistent. El vidre de davant és més resistent, fins i tot hi pots escriure, i és submergible. El Samsung Galaxy Note 3 és una miqueta més petit, més portable, un palet més potent de processador, té 3 GB i l'altre 2, i podríem dir que està més pensat per un tipus de persona que faci més disseny, que vulgui ensenyar més material, que una mica més de rendiment en tema gràfic el tens, no? Són dos grans dispositius tots dos, la veritat és que m'han sorprès molt positivament i penso que poden ser una bona eina per molta gent. Una de les coses que més se'ls ha criticat és la mida. Els seus detractors diuen que no hi ha cap butxaca on puguem encabir-les. Per mi el Sony és immens pel que jo penso que ha de ser un telèfon, no? Jo que tinc la mà grossa no puc agafar-lo amb una mà i escriure. Per mi això és un inconvenient. A nivell de tamany poder no serà molt portable, però esclar, si en duiem dos de dispositius, poder guanyem. No és l'únic inconvenient que els ha trobat el nostre expert quan les ha manipulat. Penso que són extremament fràgils, vull dir, no els veig resistents. Això per mi és un punt de debilitat que els mòbils ens cauen. Els mòbils ens cauen bastant. En el cas del Galaxy Note 3 no és submergible, diguéssim, que si es mulla d'allò, que has de fer servir un pen especial, amb allò que si el perds doncs, ja no el pots fer servir. Malgrat els dubtes que van generar quan van sortir al mercat, gairebé totes les grans marques han fabricat la seva phablet. Tot i així, el nostre expert dubta que les veiem a la majoria de mans. Jo penso que és un perfil clarament professional d'un cert nivell adquisitiu, vull dir, aquests dispositius valen diners. Jo penso que pel tipus de tamany i pel cost que tenen ara no seran el que portarà la majoria de la gent a sobre. No crec que sigui el final d'un camí, el phablet, sinó penso que és la trobada de dues coses mínimament lògiques, no?